va concedir a Carcaixent el privilegi d'universitat. Esta concessió va ser l'inici d'un procés que culminaria 13 anys després, el 17 de juliol de 1589, amb un fet de màxima importància per als carcaixentins: la concessió del privilegi de vila reial que obria les portes a l'autogovern a través de l'exercici de l'anomenada jurisdicció suprema. En els últims anys, l'Ajuntament de Carcaixent ha vingut commemorant aquesta efemèride amb la celebració d'un acte cívic i institucional. La inicial celebració en el Saló de Plens va ser traslladada en 2006 a este auditori municipal antic convent de les Dominiques amb la intenció de facilitar la presència personal del major número de ciutadans, particulars i autoritats. A continuació, tot seguit, pren la paraula el senyor secretari general de la Corporació Municipal. La Corporació Municipal va celebrar el ple extraordinari número 5, corresponent a l'11 de març de 2007, el motiu del qual és la commemoració del 431 aniversari de la concessió per part del rei Felip II del privilegi d'universitat al poble de Carcaixent. L'ordre del dia previst per a aquesta sessió extraordinària inclou com a punt únic una intervenció institucional per la qual cosa pren la paraula l'alcaldessa de Carcaixent, il·lustríssima senyora Lola Botella Rosa. Il·lustríssimes autoritats, regidors i regidores, membres de la Corporació Municipal, representants dels diferents barris de Carcaixent, membres d'entitats i associacions, ciutadans i ciutadanes de Carcaixent, senyores i senyors, bon dia. L'Ajuntament de Carcaixent, reunit en ple extraordinari l'11 de març del 2001, solemnement va oficialitzar la commemoració de la data històrica de l'11 de març de 1576. En aquest dia, Carcaixent va rebre del rei Felip II el títol d'universitat, iniciant un procés que es permetria 13 anys després obtindre el privilegi de vila reial. Finalment, la conclusió de tot este llarg procés administratiu va dur Carcaixent a aconseguir la seva independència respecte d'Alzira, vila de la qual depenia fins a aquest moment, així com la possibilitat d'autogovernar-se i exercir la jurisdicció suprema. Els primers poblaments dispersos, aquelles alqueries de Ternís, Benivaire o el Toro, depreneren a afrontar col·lectivament les dificultats, consolidaren objectius comuns i establiren una forma específica de ser i estar com a poble. Novament ens reunim per a commemorar aquests fets i aprofitem tan solemne ocasió per a guardonar aquells que més ho mereixen. Amb aquesta intenció, en les edicions anteriors a aquest acte institucional, l'Ajuntament ha reconegut i premiat les extraordinàries aportacions a la història i a la cultura de Carcaixent realitzades per la Societat Musical Lira Carcaixentina, el grup de teatre Àgora, la Reial Sèquia, l'Ordre dels Franciscans, els esportistes Lluís Català, Carlos Gimeno, Paco Camarena i Guillermo Fabregat. I l'última edició reconegueren els mèrits del degà Navarro d'Aràs. Carcaixent, des de temps immemorial, ha sigut un cresol que ha sabut bullir les essències més sublimes per a destil·lar homes i dones excepcionals. Amb el pincell o amb la ploma, amb les ciències, en les lletres, en les arts, poques són les ciutats que poden presumir de tindre un llegat de personatges il·lustres tan excepcional com el que té Carcaixent. Este any, el guardó commemoratiu recau en dos carcaixentins il·lustres, que són un exemple perfecte d'aquelles figures històriques més representatives de la història de Carcaixent. El bisbe Joan Oliver actualitza la figura del degà Navarro d'Aràs, Enrique Pelufo, el rector Monsó, el pare Eugeni i tantes i altres carcaixentins i carcaixentines que dedicaren les seves vides a aquells més desfavorits.
El professor Vidal Beneito ens fa present a Julià Rivera, a José Boquera, a Francesc Pons i a tants altres que destacaren per la seva excepcional trajectòria intel·lectual i acadèmica. Les trajectòries humanes i situacions personals tan diferents dels dos guardonats no deixen de compartir detalls molt significatius. Per raons ben diferents, els dos són fills de Carcaixent en la distància. Mentre el bisbe Oliver du a terme la missió a la qual s'ha encomanat en plena selva peruana, el professor Beneito ha recorregut mig món per a dur a terme les seues funcions docents. Els dos porten a Carcaixent ben dins del seu cor. Els dos ens omplin d'orgull i ser prova evident que Carcaixent continua sent el bressol inesgotable d'homes i dones excepcionals, com hem dit. Carcaixent mai no pot caure en l'error d'oblidar els seus personatges més il·lustres. Deixar-los de costat és deixar de costat a Carcaixent. I per això, estos guardons, les màximes distincions que permet el reglament d'honors, continuaran reconeguent les persones, les vides i les obres d'aquells homes i dones grans que fan gran al nostre poble, a Carcaixent. Moltes gràcies a totes les persones, associacions, particulars, autoritats que han fet possible este reconeixement. Senyores i senyors, feliç i gran dia per la ciutat de Carcaixent. Feliç i gran dia per tots els guardonats. Moltes gràcies. Amb esta intervenció finalitza l'ordre del dia d'esta sessió extraordinària. El ple extraordinari ha finalitzat. Sense la sessió no vol dir que tinguem que cansar-nos, perquè continua l'acte solemne que anem a fer a continuació, però el ple en si ha acabat. Senyor secretari. A continuació, seguint la línia encetada en les celebracions institucionals anteriors, tindrà lloc una intervenció a càrrec de persona experta sobre aspectes relacionats amb Carcaixent. En anteriors edicions, diversos ponents ens han parlat d'aspectes tan diversos com ara la demarcació territorial de Carcaixent, la seva toponímia, l'escut heràldic o els noms dels nostres carrers i places. En esta ocasió, agraïm la intervenció del professor il·lustríssim senyor José Vidal Beneito amb una ponència titulada Un fill de Carcaixent. El senyor Vidal Beneito té un extensíssim currículum professional i una completíssima formació acadèmica que tindrem oportunitat de conèixer en este acte institucional. És que jo tinc costum de parlar sempre de veu. Bueno, continuo donant classes en París ara i dono normalment 2 hores de classe i les dono de peu. Vull dir que per a mi l'educació, l'elocució, la paraula, etc. són sinònims d'estar plantat. Per això em plante. Jo, com tots els carcaixentins, com tots els valencians, soc bilingüe. Jo crec que això no cap dubte, que tots els que som d'esta terra parlem la nostra llengua o la nostra parla, jo no vull que entrar en problemes lingüístics, que en qualsevol cas és el valencià. Però també parlem el castellà. Per això jo vull, permetran vostès que com a més la senyora alcaldessa m'ha anunciat que tindré 2 intervencions, una un poc més llarga i l'altra molt més curta encara, faré una, la primera en castellà y la segunda la faré en valencià. Haré la primera en castellano porque no puedo refrenar los impulsos de mi condición de catedrático de una cosa muy extraña que se llama Sociología del Conocimiento y Epistemología de las Ciencias Sociales. Pero no se asusten ustedes, vamos a hablar más bien a la pata de allá. ¿Y por qué he hecho yo mano de esta formación mía en epistemología? Porque no puedo referirme a mi condición de fill de Carcaixent sin antes presentarles a ustedes 2 categorías difíciles de resumir.
Pero en fin, yo llevo ya todos los años, tantos años, resumiendo bien o mal, que voy a intentar resumirles también. Estas categorías son las de identidad y pertenencia. Es evidente que sobre identidad deben existir algo más de 10.000 publicaciones, no en valenciano ni en castellano, sino en las diferentes lenguas del mundo. Por cierto, yo me animo a aconsejar a todos los jóvenes y aun a aquellos seniors como yo que siguen en juvenilidad, que aprendan lenguas, que se pueden aprender a todos los años, porque no hay nada que mantenga más vivo el funcionamiento neuronal que el aprendizaje lingüístico. Ustedes me dirán que hablo pro doma mío, porque como yo me he pasado tantos años de mi vida funcionando en diversos países, con las lenguas pasa como con todo, que se acaban acumulando o capitalizando, y yo me voy a ir de este mundo llevándome conmigo las 7 lenguas que he aprendido, a niveles distintos de aprendizaje. Unas las hablo y las escribo, más o menos aceptablemente, otras con más limitaciones. Pero en fin, el aprendizaje lingüístico es un masaje neuronal de primer nivel. Por lo tanto, animémonos a practicarlo. Miren ustedes, la identidad, como tantas grandes categorías que se traducen en términos lingüísticos, se dice de muchas maneras. Pero simplificando al extremo, yo diría que identidad es aquello que somos. Cada uno de nosotros, a nivel individual, que permite que nosotros nos reconozcamos a nosotros mismos y que los demás nos reconozcan, a pesar de la infinidad de cambios que vamos sufriendo a lo largo de nuestra vida. Pero siempre hay unos rasgos dominantes, que por cierto comienzan con lo físico. Yo miro esta sala que me llena realmente de emoción y de alegría y reconozco muchísimas morfologías faciales, muchísimas, claro, un poquito modificadas. Es lo mismo que nos ha pasado en el teatro cuando hemos llegado al tercer acto, que hemos visto que la gente en el tercer acto era la misma, pero ya no era exactamente igual que la del primer acto. Pues yo miro, comenzando por mi familia, que por cierto no los he saludado, pero los saludo desde aquí, a Emilio, a Paco Ferrus y a sus familias, y digo, bueno, pues son los mismos, pero no son evidentemente idénticos. Son ellos, Emilio y Paco, punto. Hay excepciones a esto como a todo, porque hay gente que no se modifica en absoluto. Aquí he tenido oportunidad de estar un momentillo con Pepito Escatel y con Matildín, y estos no han cambiado en absoluto. Se diría, ¿verdad?, que los han mantenido en formol. Bueno, pero lo normal es que estemos en el tercer acto y que por lo tanto los rasgos se hayan modificado. Pero con todo seguimos siendo lo mismo. Esta permanencia esencial en la morfología física está también en todos los otros rasgos de nuestra identidad. De la identidad, lo más importante que hay que decir, sobre todo hoy en España, y sobre todo hoy en la periferia española, es que junto a las identidades individuales, esas que hacen, insisto, que nosotros nos reconozcamos a nosotros mismos y que los demás nos reconozcan a nosotros mismos como lo que somos. Yo soy Pepe, Pepín, Pepito, Vidal Benito o como queramos llamarlo. Soy, y ustedes me reconocen, y yo cuando miro al espejo me reconozco. Y me reconozco a pesar no ya
de mis múltiples cambios, sino de la multiplicidad de rasgos y de elementos distintos e incluso contradictorios que hay en mi identidad, que hay en mi personalidad. Porque una de las cosas más importantes a retener es que tanto en las identidades individuales como en las colectivas no estamos todos compuestos por un solo rasgo, sino por múltiples rasgos. Y además, esos rasgos se modifican con el tiempo. Y el problema de todas las identidades individuales es la gestión de la multiplicidad de rasgos y de la contradicción de rasgos. Todos somos, de alguna manera, Mr. Hyde y Dr. Jekyll. Todos tenemos estas dos dimensiones antagónicas y nuestro problema es el de hacerlas convivir. Una buena gestión de la identidad individual es el de la convivencia de esas cosas que somos de manera contradictoria. Porque para hablar de una de las personas que conozco mejor, que soy yo mismo, pues yo soy al mismo tiempo, digamos, normalmente inteligente y pasablemente estúpido. Depende de los sectores en que me produzco. Bueno, yo soy, por una parte, una persona de un cierto valor físico y por otra parte un amedrentado. Yo soy, por una parte, una persona relativamente complacente y a veces insoportablemente pedante y agresivo. Quiero decir, todos tenemos estas contradicciones dentro de nuestra identidad. Nuestro problema es cómo voy a vivir yo conmigo primero y con todos los demás con mis contradicciones. Mr. Hyde, Dr. Jekyll. Y eso que pasa en la identidad individual pasa lo mismo en la identidad colectiva. En la identidad individual, cuando no logramos llegar a una mínima eficacia en la gestión de nuestras contradicciones, eso se llaman patologías de la personalidad. Bueno, ustedes las conocen. Neurosis y todo lo demás. A nivel colectivo sucede lo mismo. Todos somos portadores de una multiplicidad de identidades colectivas. Es decir, hay que acabar con el monolitismo de que todos somos una cosa y nada más. No es verdad. No es verdad. Todos somos miembros de una serie de comunidades. Comunidades geopolíticas, comunidades ecoculturales, comunidades directamente nacionales o regionales, y lo llamamos autonómicas, locales, etcétera, etcétera. Y nuestro problema es que hay que hacer convivir esta multiplicidad de identidades a la que todos nosotros pertenecemos. Los de Cartesian, por ejemplo, tenemos una dificultad mayor, no siempre explícita ahora y no siempre explícita a nuestra edad, y en nuestra edad pongo desde los 25 hasta los 90, pero que está ahí dentro, que late, y es nuestra relación con Alcira. Es evidente, yo me acuerdo cuando yo tenía 6 años y vivía en Cartesian, que íbamos simbólicamente al Júcar, al río, a hacer arca en esta visita. Y hacíamos un arca que era absolutamente impotente a nivel de las piedras, porque claro, niños de 6 a 8 años tirar una piedra por encima del Júcar no era posible, pero verbalmente éramos temibles. Y ustedes me perdonarán que yo les repita lo que decíamos: ¡fin de puta! ¡Mal parir! Etcétera, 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 a todos los de Alcira. Bien, esto quiere decir que tenemos
un problema irresuelto, que es el de nuestra convivencia con los alfileros, que además históricamente se explica, puesto que todos sabemos, tenemos tantos libros sobre eso, que la primera afirmación de la personalidad necesita el parricidio, y de alguna manera todos hemos de matar a nuestros padres, sobre todo al padre. Y bueno, y lo hemos hecho y lo seguimos haciendo, ¿verdad, Miguel? De alguna manera, Miguel es mi hijo que está ahí preparado. Bueno, quiero decir con esto que colectivamente pasa lo mismo. Nosotros de alguna manera hemos de matar a García. Quizá por eso y por mi obsesión cartagena, yo dediqué un esfuerzo importante de 4 años a hacer un estudio comparativo de Carcaixent con Alcira. Estudio que no publica. Yo que en la última fase de mi vida me he lanzado a la publicación perdiendo el pelo, he publicado 19 libros, tengo todavía inédito mi estudio sobre Carcaixent y Alcira. Porque nuestro problema desde Carcaixent es el de decirnos, bueno, ¿y por qué diablo nosotros, que valemos más que los de Alcira, estos nos han de estar siempre pisando el callo? Bueno, entonces es un problema que yo me planteé teóricamente. Hice un estudio que luego me aconsejaron que presentara como tesis doctoral, hice una segunda tesis doctoral aquí en España, en la Facultad de Derecho de la Universidad de Madrid, sobre este tema. Se llamaba Procesos de Decisión en 2 comunidades valencianas, en la que estudiamos ahí los procesos de decisión. Realmente algún día a lo mejor yo le tendré que enviar a la alcaldesa, que soy nuestra máxima decididora, el análisis de los procesos de decisión en Alcira y Cartagena. Pero claro, eso me planteó a mí el problema de la identidad cartagentina y de la identidad alcireña. Miren ustedes, a un cierto nivel todos somos iguales. O sea, es evidente que cartagentinos y alcireños somos, antes que nada, occidentales, después europeos, después mediterráneos, después españoles. Y hoy hay que poner énfasis en esto de españoles. Todos somos españoles, ¿eh? No nos demos engaño, todos somos españoles. Bueno, pero aparte de ser españoles, somos valencianos. Y bueno, dentro de Valencia, los altos son de Carcaixent y ellos son de Alcira. Bien, dicho esto, ¿qué es lo que yo encontré en este estudio? Resumiendo brevísimamente, porque claro que este estudio, como todas las tesis doctorales, es un mamotreto insufriblemente largo. Esta es una de las razones por las que no lo he publicado, porque para publicarlo hace falta encontrar un editor, y yo el único editor que encontré fue la Universidad de Madrid, la que ya había hecho la tesis. Pero publicar un libro en una universidad, yo que si soy algo, es un enseñante universitario, es como meter el manuscrito en un cajón. Quiero decir, no se distribuye, no se lee nada, como saben ustedes. Leer es una especie de actividad perversa, reservada a algunos melancólicos, ¿verdad? Pero bueno, pero aparte de que no se lee, sí que se publica y sí que se distribuye. Pero lo que se hace universitariamente, y mañana, cuando coma con el rector de la Universidad de Valencia, mi buen amigo Paco Tomás, le pediré perdón por esta especie de pequeña maledicencia universitaria que hago. Pero bueno, una vez más, la universidad ha sido mi madre y estamos una vez entonces en el matricidio. Vuelvo al libro del discurso. Carcaixent y Alcira. Los dos participamos de nuestra condición no ya de valencianos, sino de gente de la Ribera Alta, lo cual tiene consecuencias, muchas consecuencias. Quiero decir, les germaníes nos han marcado fundamentalmente a la gente de la Ribera Alta y Baixa, más quizá a la de la Ribera Alta. ¿En qué sentido? En el sentido de que, por de pronto, por nuestra condición de valencianos,
somos gente que nos alineamos con el federalismo aragonés y no con el centralismo castellano. Esta es la verdad. Segundo, que dentro de Aragón son de Valencia y los valencianos tenemos una afirmación individual fuertísima, insoportablemente fuerte. Piensen ustedes, no voy a hacer ninguna referencia política en nada en esta intervención, nada más que esta. Valencia ha sido la comunidad que peor trató en la primera fase a sus líderes políticos. No hubo uno que no se librara del escándalo, de la agresión, etcétera, etcétera. Los españoles somos difícilmente socializables. Y los valencianos tenemos una dimensión particular en esta dificultad de la convivencia colectiva. Bueno, dejo esto bajo el control de mi amigo Rafael Velasco, que además algo sabe de esto más que yo, genéricamente y en sus propias carnes. Y digo pues que nosotros somos de Carcaixent y de Alzira, ambos dos, en la Ribera Alta, que tenemos la acentuación de esta contestación instintiva del poder y de este hiperindividualismo. Nosotros los valencianos no somos libertarios absolutos, somos eventualmente anarcosindicalistas. Digo como tendencia de base, evidentemente. Bueno, y todo esto, cuando uno lo trae a la anécdota concreta de Carcaixent y de Alzira, ¿en qué se traduce? Se traduce en el comportamiento de las élites de Carcaixent y de Alzira es distinto. Y yo en mi estudio lo puse muy de relieve. Miren ustedes, voy a simplificar al máximo porque quiero ir acabando ya. El estudio de las élites de Alzira demostró, primero, que había menos élites activas comercialmente en Alzira que en Carcaixent. Bueno, yo mi estudio lo hice en el año 1974 y cogí un periodo largo que fue del año 50 al año 70. Entonces, en todos esos 20 años, las élites de Carcaixent eran mucho más numerosas que las de Alzira. Es decir, había una afirmación, una voluntad de protagonismo comunitario en Carcaixent mucho más fuerte que en Alzira. Evidentemente, cuando hay colectivos comunitarios fuertes, como es el caso de Carcaixent, es difícil que haya un gran líder. Y eso fue lo que tuvo Alzira, que nosotros no tuvimos. Alzira tuvo algunos grandes líderes económicos, sobre todo Suñer. Bueno, y Suñer le pegó un empujón trascendental a la afirmación comunitaria económica de Alzira. Y esa es la razón esencial de que Alzira cogiera el tren cuando nosotros todavía estábamos muy tranquilitos, no en la estación principal, sino en la Vieta. Y evidentemente, estos ciclos, todos los ciclos históricos, son cortos. Yo creo que este protagonismo de Alzira fue un protagonismo de esos años, ¿verdad? Pero yo quiero pensar, y por lo que me dicen, sé que Carcaixent está cogiendo ya carrerilla y que muy pronto anem a mullar-los la orella als d'Alzira. Muchas gracias, profesor. Yo, como alumna, bueno, deseosa de ser alumna tuya, pero que no lo soy, empiezo por levantarme pidiendo y haciendo caso a ese deseo que tú has hecho de dirigirme a todos y especialmente a ti. Y luego decir que esas palabras que nos has dedicado, la verdad es que son un reto. O sea, nos ponen por delante cuestiones que nos atañen mucho en la vida del día a día. El profesor hizo su estudio, naturalmente, ¿cómo voy a decir nada de ese estudio? Que es el suyo, que es una figura académica, pero era del año 74. Nosotros creo que con esa pluralidad que nos ha hablado de Mr. Hyde y Dr. Jekyll,
con el que todos tenemos dentro, una serie de contradicciones. Nos ha puesto por delante un problema muy interesante que seguramente seguiremos hablando, porque creo que puede convenir, que podemos convivir, que podemos mejorar. Yo creo que ya es una prueba evidente. Las personas que estamos aquí somos la mayor parte de Carcaixent, otras personas vienen de fuera y hay alguien que viene en la fila, con el cual creo que podemos andar un camino muy bueno para una ciudad y para otra. Muchas gracias. Seguidamente, el secretari general de la corporació donarà lectura íntegra de l'acord del ple de 8 de març del 2007 en relació a aquesta distinció. Senyor secretari. Un primer del ple extraordinari de la corporació de 8 de març de 2007 sobre l'atorgament del títol de fill predilecte de Carcaixent a fra Juan Tomás Oliver Climent, bisbe de Requena, Perú. Es dona compte de l'expedient instruït sobre l'atorgament del títol de fill predilecte de Carcaixent a fra Juan Tomás Oliver Climent, l'aprovació del qual es sotmet a l'Ajuntament. Finalitzada la deliberació i atès que a la vista dels importants mèrits concrets com a sacerdote de l'Orde de Sant Francesc d'Assís, es va procedir a iniciar l'expedient administratiu d'atorgament dels títols citat, el qual es va iniciar amb l'acord de la corporació del 14 de febrer pròxim passat. Una volta realitzada la instrucció de l'expedient, es van obtindre dades i antecedents relacionats amb la gran labor duta a terme per l'interessat, el qual es va posar al públic en el taulell de vistes municipal durant el termini de 15 dies hàbils, sense que en este període es formularen inconvenients, reclamacions o observacions. Que dels citats antecedents resulta que fra Juan Tomás Oliver Climent va néixer a Carcaixent i va cursar estudis de primària i secundària en el Col·legi de Sant Antoni d'esta població, sent ordenat sacerdot l'any 1976. Que dins de les múltiples activitats exercides per fra Juan Tomás Oliver cal destacar la seva plena dedicació a les tasques formatives, iniciant el curs de pastoral en la Facultat de Teologia de València i la llicenciatura en Psicologia en la Universitat d'esta població l'any 1980, que ha exercit successivament els càrrecs de mestre de postulants a València, de novicis a Terol i en Sant Espíritu de la Muntanya a Gilet, València, que durant 2 anys va ser guardià de Casp, Saragossa, i anomenat definidor provincial 1988-1993, així com vicari provincial 1993-2000 i ministre provincial de la província franciscana de Sant Josep de València, Aragó i Mallorca. Que el 27 de febrer de 2004 el papa Joan Pau II va designar a fra Juan Tomás Oliver Climent bisbe titular de Legis Volumnio i coadjutor del Vicariat Apostòlic de Requena, Perú. Així mateix, el 6 de juny de 2004, en la parròquia de l'Assumpció de Carcaixent, va ser ordenat bisbe per l'excel·lentíssim i reverendíssim arquebisbe de València, senyor Agustín García Gascó, i a juliol de 2005, davant la renúncia de monsenyor Víctor de la Peña, fra Juan Tomás va ser designat per papa Benet XVI bisbe del Vicariat Apostòlic de Requena abans mencionat. Finalment, a més de l'enorme treball pastoral dut a terme en el Vicariat citat i de la seva activitat com a professor, fra Juan Tomás Oliver és l'impulsor, junt amb un grup de laics de Carcaixent, de GESED Perú, una ONG que té com a finalitat ajudar a les persones de la selva del Perú en els departaments de Junín, Loreto i Ucayali. Esta activitat i la seva gran importància, així com l'alt grau eclesiàstic aconseguit per l'interessat, es considera merecedora de un reconocimiento público a estos valores que indudablemente han redundat en beneficio directo de la nostra ciutat y de aquellos on ha exercit el seu ministeri.
En conseqüència, i atesos estos anomenats valors que concorren en Fra Juan Tomás Oliver i vistos els informes incorporats a l'expedient i el dictamen de la Comissió Informativa de Cultura, la Corporació va acordar: primer, manifestar la concurrència en el bisbe Juan Tomás Oliver Climent de mèrits extraordinaris acumulats en la seva llarga vida sacerdotal que mereixen especialment el reconeixement de la seva ciutat natal. Segon, en atenció a estos mèrits excel·lents, concedir a Fra Juan Tomás Oliver Climent el títol de fill predilecte de Carcaixent. Tercer, facultar a la senyora alcaldessa presidenta perquè en nom i representació de l'Ajuntament entregue en acte públic la distinció atorgada, així com que adopte les mesures oportunes a fi de que este esdeveniment es realitze amb la màxima solemnitat. Igualment, el ple de la Corporació Municipal, en la mateixa sessió extraordinària del 8 de març de 2007, acordà manifestar la concurrència en l'il·lustríssim senyor en José Vidal Beneito de mèrits en els àmbits acadèmic, docent, científic, cultural i literari, així com que la importància i relleu d'aquestes activitats mereixen el reconeixement públic de la ciutat on va néixer. En conseqüència, ateses totes aquestes circumstàncies, la corporació va resoldre concedir-li a l'il·lustríssim senyor en José Vidal Beneito la medalla d'or de la ciutat de Carcaixent. Seguidament, el secretari general de la corporació donarà lectura íntegra de l'acord del ple del 8 de març del 2007 en relació a aquesta institució. Punt segon del ple extraordinari de la Corporació del 8 de març de 2007 sobre proposta de concessió de la medalla d'or de la ciutat de Carcaixent al senyor en José Vidal Benito. Es dona compte del expedient instruït sobre la concessió de la medalla d'or de Carcaixent al senyor en José Vidal Benito, l'aprovació del qual se sotmet a la consideració de l'Ajuntament i atès que els altres mèrits literaris, científics, d'investigació, educatius i culturals, sens comuns que concurren en el senyor Vidal Benito van motivar la informació de l'oportú expedient administratiu que es va iniciar amb l'acord de la corporació del 14 de febrer precedent relacionat amb la ingent labor duta a terme per l'interessat exposant-se al públic en el tauler municipal de dictes durant el termini de 15 dies hàbils sense que al llarg d'aquest període es formularen inconvenients, reclamacions o observacions. Que dels citats antecedents resulta que el senyor Vidal Benito va néixer a Carcaixent i va estudiar filosofia, sociologia i dret en les universitats de València i Complutense de Madrid. I una vegada doctorat va ampliar estudis en diferents universitats europees, arribant a exercir la càtedra de Sociologia de la Complutense de Madrid, la direcció del Col·legi d'Alts Estudis Europeus Miguel Ferrer de París, la Secretaria General de l'Agència Europea per a la Cultura de la UNESCO, la seva pertinença a l'Acadèmia Europea de les Arts, les Ciències i les Lletres, la vicepresidència del Consell Federal del Moviment Europeu i la presidència de l'Associació d'Usuaris de la Comunicació d'Espanya. Que dins de les múltiples activitats exercides per senyor José Vidal, especialment en el camp de la sociologia, una disciplina de la qual se'l considera pioner i una de les màximes autoritats, cal destacar aquelles relacionades amb la docència en la seva condició de professor i posteriorment com a catedràtic de curs de sociologia en diferents universitats espanyoles i estrangeres, així com l'exercici de càrrecs acadèmics i científics com a director de centres d'ensenyança, igualment en universitats espanyoles d'Europa i d'Amèrica Llatina i la direcció de diferents curs en aquestes universitats. Que així mateix són de destacar les seues funcions editorials com a membre del comitè de direcció i dels consells assessors de prestigioses publicacions igualment espanyoles i estrangeres, així com a la seva activitat política i administrativa com a conseller de diferents ministeris espanyols i d'altres entitats econòmiques i polítiques europees.
que la seva activitat investigadora ha sigut igualment molt fecunda, davall els auspicis de comitès, instituts, facultats i governs dels 5 continents, treballs que han estat dirigits als termes de comunicació, cultura, globalització i desenvolupament comunitari europeu, havent sigut també un prolífic escriptor, publicista, editor, autor de més de 30 llibres. Igualment és de destacar la seva participació com a organitzador, director o ponent en prop de 300 congressos, seminaris, taules rodones, col·loquis, simposis, jornades i altres amb importants aportacions posteriorment recollides en les conclusions definitives que indudablement li han reportat un enorme prestigi internacional. Fruit de tota aquesta activitat ha sigut els nombrosos premis i distincions que li han atorgat el govern i institucions, sent els més importants la Comanda d'Isabel la Catòlica Espanya 1992, Chevalier de la Legió d'Honor França 1987, Gran Creu de Mèrit de Portugal 1996, Premi de Cultura de la Comunitat Valenciana Espanya 2000 i doctor honoris causa per la Universitat de València 2006. A continuació, en nom del guardonat fra Joan Tomàs Oliver Climent, prendrà la paraula el seu germà Rafael Oliver. Ilustrísima señora alcaldesa, honorable consejera, miembros de la corporación municipal y todos los presentes. Paz y bien. Quiero agradecer desde la lejanía y por medio de mi hermano la distinción que me conceden. Les confieso que desde el principio fue algo que me sorprendió y que incluso hoy me hace sentir como aquel que no ha hecho nada para merecer lo que se le da, porque sencillamente ha hecho lo que debía como vocación. Como saben, nací en Carcaixent, en la calle Santa Rita número 35. Ustedes conocen a mi familia. Tal vez soy yo el menos conocido en nuestro pueblo. La razón es que a la edad de 12 años salí del pueblo intentando responder a la llamada que Dios me hacía sentir, naturalmente como un niño puede sentirlo. Fui madurando en diversas etapas de formación, hasta que también pude tener la confianza en que esta vida, la franciscana, es la que Dios quería que viviera. No fue un camino fácil, tanto externa por los numerosos cambios de lugar, como internamente. Discernir la vocación como proyecto integral de vida conlleva muchas luchas interiores. Pero a pesar de mis innumerables fallos, llegué a ver que Dios me quería como hermano menor al servicio del Evangelio y de los más pobres. Mi vida ha sido muy itinerante. He vivido en varios lugares y no ha sido mucho el tiempo que he permanecido en Carcaixent. Pero aquí se encuentran una de las raíces más importantes de mi vida. Por supuesto que me refiero principalmente a mi familia y también al pueblo, que imprime unas características desde niño, en la forma de hablar, en las costumbres, y que cuando vuelves a él sientes que es tu hogar. Claro que si he hablado de itinerancia, que ahora me ha llevado hasta estas lejanas y alejadas tierras de la selva amazónica, también tengo que decir que mi hogar se ha ampliado. Como decían los primeros franciscanos, mi claustro es el mundo, y que mi familia ha crecido y ha adquirido más tonalidades, en el color de la piel, en la forma de hablar, en las costumbres. Viviendo en este lugar siento la huella y la presencia de muchos religiosos de Valencia y de Carcaixent, entre quienes destaca el padre Nicolás Giner Gomis, cuya labor y vida entregada ha hecho tanto bien a estos pueblos. Ellos fueron y son de estas personas imprescindibles, porque dan todo lo que tienen. No quiero alargarme mucho, pero sí quiero decirles que al aceptar lo que me conceden, recordaba por una parte las palabras de Jesús. He hecho lo que tenía que hacer, y por eso nadie tiene derecho a ningún premio. Y por otra parte, también sentí que en este acto se hacen presentes tantas personas, tal vez anónimas, que han trabajado, han entregado su vida, han mejorado y embellecido el rostro de la humanidad. Aquellos que como sal y levadura dan sabor a la vida. Siento no estar presentes entre ustedes. Tal vez cuando estén celebrando este acto, yo estaré celebrando la Eucaristía, comenzando el día, y en ese momento todos nos unimos y estamos cerca, pues en Dios no hay distancias ni tiempos. Que Él les bendiga a cada uno de ustedes.
que Él avive y mantenga siempre en nosotros el deseo de trabajar por lograr una humanidad más humana y fraterna. Gracias a todos, un abrazo sincero y fraterno. Fra Juan Oliver Climent, Obispo Vicario Apostólico de Requena. Tot seguit, pren la paraula l'il·lustríssim senyor en José Vidal Beneito. Crec que jo de lo primer que vull recordar-me és d'Amparito, ma mare, i de Vida Bollos, mon pare. Jo a mon pare, que li diem Josep Vidal Cogollos, li ha dit sempre Villabollos, perquè això era la seva direcció telegràfica de comerciant. Realment, si jo soc arcaixentí, és evident que ho dec abans tota altra cosa als meus pares. Per tant, en aquest moment d'agraïment, tinc que començar per l'agraïment. Haver-me fet valencià i carcaixentí a Amparito i a Villabollos. Amparito i Villabollos que engloben a tota la família, de la que veig representants molt notables sentats en este saló. No vaig a citar-los a tots perquè com jo ja no em veig massa bé, me'n puc oblidar d'algú i això és criminal. Vull dir, està molt bé citat, però sense oblidar. Miren vostès, han dit abans que jo, per cert, abans no és valencià, nosaltres diguem antes. És un lío això de parlar la nostra llengua que està encara en procés, no de construcció, però de definició lingüística definitiva. Però bé, vostès i els meus fills i els seus fills acabaran per fer d'això realment un mode de parlar unívoc, que avui no és unívoc. Jo moltes voltes asseguro a vostès que no sé com dir les coses, perquè no vull tampoc passar-me al català. I jo he fet una cosa terrible en la meva vida, i és que en un moment donat jo estava a la Universitat de Michigan a Ann Arbor, Estats Units per tant, i hi va venir un lector d'espanyol, que era català. I evidentment ell parlava català, jo parlava valencià, però ell me deixava notes en català i jo no les podia llegir. I em deia sempre, però escolta, és inadmissible, mira que no saps realment escriure la teva llengua mare, això hi ha que remediar. I bueno, i efectivament ho hem remediat, no és que jo vull escriure bé ni molt menys, però escric. Però això ha tingut una conseqüència, i és que jo, en molts casos, no sé com hi ha que dir les coses, perquè estem contaminats, diguem o no, per un tronc comú que tenim ahí. Jo crec, i ho dic amb molt d'èmfasis, que el valencià va ser la llengua inicial i que al segle XV, en la nostra àrea lingüística, el valencià era la llengua pilota, no es pot discutir això. Després ha vingut tot el que ha vingut i avui tenim aquesta realitat complexa. Però, escolten, la complexitat o la complexitat és un enriquiment. No és un empobriment, és un enriquiment, és més. I el que jo estic més content és de ser carcaixentí. Però de ser carcaixentí no com un signe d'exclusió, sinó que som un carcaixentí que és, a més, i sobretot un valencià. Que damunt soc un valencià que és un espanyol. Soc un espanyol que està en la ribera mediterrània de l'Espanya. Per tant, som un ribereño mediterrani. Però, evidentment, jo soc un europeu. Lo soc també europeu. I finalment, avui, tots som d'alguna manera ciutadans del món. De modo que jo tinc una multiplicitat de pertenences que corresponen teòricament a això que hem dit abans, de que les identitats col·lectives no eren úniques, sinó que eren múltiples.
Bueno, doncs a aquesta multiplicitat d'identitats col·lectives jo responc en una pertinença múltiple també, que a més ha de dir que visc sense gran dificultat, de modo que sempre donant una preferència, perquè en la vida hi ha que tenir una jerarquia de coses, a la meva entitat mare bàsica, que és la valenciana, i dins de la valenciana la carcaixentina, però a partir d'ahir jo visc molt a gust el fet de parlar diverses llengües, de viure en prou països, i tot això forma un resultat que és la vida de Vidal-Benet o la vida de Pepe Vidal. Miren vostès, la multiplicitat d'identitats i de pertenències es pot viure de manera conflictiva, des de luego, però també es pot viure de manera harmònica. I de manera harmònica mos enriqueix. I bueno, el que hem d'intentar és acabar la nostra vida en la major quantitat possible d'experiències positives. Jo voldria, abans d'acabar, recordar una cosa, i és que Carcaixent, que ha acabat sent, sobretot, una comunitat proveedora de serveis, n'hi ha un servei eminent, que és el servei de la cultura. I jo crec que Carcaixent té una diàspora cultural important. Bueno, músics, vaig a citar, però això és una punyeta sempre, perquè me n'olvidaré algú i no voldria crear això que es diu en castellà, agravios comparativos. Però, en fi, vosaltres tenim 3 músics, no vull recordar-me ara, que és Albert, Tarragó i Pérez, que són 3 músics, no sé si eminents, però en qualsevol cas molt substancials. Bueno, i després tenim una plèiade de gent. Jo crec que ja has començat, en el nostre cas, per Gerardo Morantes, perquè Gerardo Morantes és un tipus absolutament extraordinari. Més allá y més acá de si el Valle de los Caídos o la montaña de los Caídos, però la obra escultòrica de Morante és important. I després jo me'n recordo sempre molt, perquè tenien pocs més grans que jo, de 2 persones que eren intel·lectuals carcaixentins, Soler Estruc i Víctor Robal. És més, el poc que jo sé de la història de Carcaixent li crec a Víctor Robal, que sempre contava aquestes coses del camí de càrcer, de l'Alborgí, totes aquestes coses que són un poc la realitat substancial de la nostra condició de carcaixentins. Bueno, doncs, siguent això, jo crec que tenim l'obligació de reivindicar, i no estic parlant per la meva parròquia, diríem des que llegim i escrivim, sinó que jo crec que pot ser una de les vocacions importants d'aquest poble. A parlar de la diàspora, jo ho dic perquè jo no vull que els que estan, els que tenen la immensa sort d'estar actualment a Carcaixent, es queixen de que mos n'hem anat. Bueno, mos n'hem anat perquè no teníem més remei que anar-nos per fer el que volíem fer. Si jo hauria volgut fer exportació de taronges, com feia mon pare, doncs m'hauria quedat a Carcaixent. Però clar, si jo volia fer una carrera universitària, etc., des de Carcaixent era més complicat. Però el que és important no és que estem fora o estem dins, sinó que tots tinguem absolutament presents la nostra identitat bàsica, en la que en el centre d'aquesta identitat està Carcaixent. Jo crec, i dic això sense ninguna demagògia, jo no soc polític, per tant no tinc per què fer demagògia, i perdó per Rafael Blasco, però realment ho dic de veritat, jo crec que és que ha viscut tota la vida a Carcaixent. Han tingut sort. Han tingut molta sort, perquè viatjar que està molt bé, però viatjar és pesat. Tinc un fill que s'ha dedicat als vins i que ha tornat ara de Miami, de Carolina, etc. I que un dia, abans d'ir al telèfon, diu, què tal, hijo? Bueno, perquè jo, la veritat és que els meus fills parlen castellà, en valencià. Bueno, les coses han vingut així.
¿Qué tal? Dijo, mi padre, pero muy pesado. Esto de viajar es pesadísimo, padre. Porque claro, me he hecho, pues no sé, 5 aviones en una semana. Y le voy a decir, mira Javi, mira Jordi, eso me lo hacía yo en un día, de modo que tú tranquilo, que no pasa nada. Bueno, quiero decir con esto que los que habéis vivido siempre en la gente, habéis tenido mucha suerte. Lo que pasa es que las vidas es una vez más una transacción entre lo que uno quiere y lo que la vida le da. Yo siempre había tenido una gran ilusión y me voy a despedir de esta vida, de este mundo, sin haberla logrado. Era haber hecho en el convento de Gasvives un gran centro cultural. Y la verdad es que eso lo tenía muy adelantado, porque le tenía comprado y tenía pagado un adelanto. Y el varón se portó muy bien, porque la verdad no pagué la segunda parte del adelanto, porque como siempre yo tenía una tendencia inverosímil a complicarme la vida, vino aquello del contubernio de Múnich, y yo fui uno de los grandes promotores de ese contubernio de Múnich. La verdad es que el general Franco exageró un poquito y lo cogió demasiado mal, y bueno, y entonces nos tuvimos que quedar fuera. Bueno, yo me quedé por lo tanto en París, que ha sido siempre mi refugio, y llegó el momento del primer plazo, y el varón me dijo, bueno, llamó por teléfono, bueno, Pepe, tienes que pagar, tienes que pagar. Sí, varón, y la verdad es que aquello se complicó. No es fácil cuando se está en una situación un poco irregular conseguir créditos y puñetas de este tipo. Bueno, total, que el varón al cabo de 4 meses me dijo, mira, te voy a devolver el dinero que me has dado como una parte del pago y dime en qué banco y en qué cuenta, y lo siento muchísimo porque estaba vendido, pero ¿qué le vamos a hacer? Quiero decir con esto que tuve el convento que habéis comprado, y además muy bien comprado, porque era no solo el convento sino todo de alrededor, con lo cual hubiéramos evitado, si ustedes me perdonan la expresión, que es una expansión sentimental para mí muy fuerte, porque ese valle para mí ha sido siempre muy importante. Mi padre tenía ahí un huerto y tal y cual, pero no en el entorno mismo del convento. Nos lo han destruido completamente. Han estropeado completamente un espacio natural que tenía mucho que ver con Carcaixent y con Alsina, y que hubiera sido la prolongación evidente de un gran objeto cultural. Bueno, pues nada, me voy al otro mundo con esta inmensa nostalgia de que no hemos podido hacer en Carcaixent un gran centro cultural. Pero bueno, aquí hay mucho joven, y además hay mucho padre, mucho hija. A lo mejor, alguno de ustedes retoma la antorcha y creamos un gran centro cultural en Carcaixent. ¿Por qué? No solo porque yo creo que Carcaixent se lo merece, sino perquè a més és un lloc excepcional per al nostre superactivisme. Si a mi em diuen, digamos vostès en una paraula, quina és l'essència del valencià i del carcaixentí, jo diré, treballador, són superactius. I en la meva vida tinc molts exemples d'això, que no vaig a contar-los ara, però només uno. Quan això que acaba de contar-los a vostè del contuberni, ens vam quedar, vamos, jo vaig quedar a París, altres es van quedar a altres llocs. Però el que vull dir és que això del contuberni vam anar 4 valencians, 4. Bueno, Tuato, Ventura, etc. Bueno, pues al cap de 2 dies de tornar a París des de Múnich ja estaven tots col·locats. I al cap de la setmana tots guanyaven diners en París. Els altres, evidentment, no daven ni golpe, Dionisio de Riruejo, en tots els meus anys. A la buena vida de l'exilio. Els 4 valencians treballant i guanyant-se la vida. Vull dir, crec que és un exemple de com som els valencians. És dir, allí on anem, mos agarrem a una pedra i traguem aigua. I bueno, pues jo crec que aquesta és la condició que tenim, que jo voldria que es fructificara i es traduera també en una dimensió cultural important de Carcaixent,
que a més ara ja no està en solta. No oblidem vostès que tenim una universitat, així ha regressat, millor que la Universitat Catòlica de València ha creat una secció d'educació i esports, etc. Vull dir, ja m'has començat a caminar. Ara ja agarrar una carrereta, alcaldessa, i a veure si aconseguim entre tots crear un gran centre cultural. En calor millor, hasta invitem a societat. Senyors, senyores, en la nostra més efusiva felicitació als guardonats, a les seues famílies, naturalment, l'agraïment a totes aquelles persones que han contribuït perquè aquest acte d'avui fora possible, doncs no anem a tancar la sessió. Abans d'això, tots vostès estan convidats per a 21 salva, que és les que oficialment se dispara avui en honor del dia que és, i a uns balls tradicionals i després n'hi ha un vida d'honor a l'Ajuntament. Estan tots vostès convidats a l'estat.
Boleh boleh deh. Ya, betul, Pak.